Moto Terrassa ha rebut un doble reconeixement internacional. Ha estat en la 44a edició del Congrés Mundial d'Hospitals, que celebra aquest cap de setmana la Fira de Montjuïc de Barcelona. L'Hospital Terrassenc ha rebut la medalla de plata en la categoria Lideratge i Gestió pel model integral d'atenció desenvolupat durant la pandèmia de la Covid-19. Mutua va gestionar la pandèmia mitjançant la integració dels seus serveis i l'adaptació de tots ells a les necessitats urgents i canviants que se'n van derivar. Jo crec que en el nostre cas, a part de l'esforç, ha estat el premi a la gran capacitat d'adaptació que ha tingut tant l'empresa com tots els professionals davant del que ens venia, que era molt gran, molt desconegut, i tothom ha sigut molt resilient. Hem canviat de feina, hem canviat de lloc de treball, ens hem adaptat a situacions que no ens haguéssim pensat mai. D'altra banda, Mutua també s'ha endut una medalla de bronze en la categoria de qualitat i seguretat del pacient per la seva unitat d'hospitalització del trastorn de l'espectre autista. Presta tractament integral a infants i adolescents amb aquest trastorn, implicant a les famílies en el procés terapèutic. Sí, yo creo que es un reconocimiento a todo el equipo y todo el esfuerzo que llevamos haciendo en una época muy difícil, y también un reconocimiento pues también a la innovación en nuestro caso, ¿no? Cómo el equipo se ha involucrado en un proyecto nuevo, desafiante, difícil de desarrollar, y bueno, yo creo que es también un reconocimiento internacional a que el esfuerzo merece la pena. Ambdós projectes han estat distingits d'entre un total de 250 treballs presentats i provenients de 38 països diferents. En el cas de Mutua Terrassa, és l'única entitat de tot l'estat espanyol que haurà estat guardonada en tres categories diferents en tota la trajectòria d'aquests premis.